Hola, me llamo Alex, vivo en un bloque de Tarrasa que era propiedad de Solvia, lo vendió la Zora. El problema que tenemos es que la Zora pide por el precio del alquiler una subida del 80% de lo que estamos pagando actualmente. El que ells ens volen apujar és una cosa inassumible per moltíssima gent. És que és inaguantable, no es podria. Bueno, el problema con la Zora es un problema común en todo el territorio español y es las subidas abusivas del precio del alquiler. Bé, nosaltres vivíem en una finca de Solvia, va ser comprada per la Zora i la veritat és que tot va canviar. Des de llavors van començar a enviar burofax i la veritat és que amb els nous contractes s'avisen conforme que el lloguer passa de 100.000 euros a 1.800 euros. Hemos tenido noticia de otros bloques afectados con los que nos hemos coordinado junto con el sindicat de llogateres. Exigim a la Zora que ens faci un contracte adequat a les nostres necessitats com a famílies i perquè tenim dret a l'habitatge necessitem negociació amb la Zora. I també el sindicat ens estan ajudant per unificar-nos i veure que no només som un granet de sorra, sinó que som molts granets de sorra repartits per Espanya i ens estem unificant per anar tots a una i poder aconseguir o intentar aconseguir alguna cosa. No som nosaltres sols, sinó que hi ha moltíssima gent i que la gent se'n doni compte que no són ells solament, sinó que som tots els que estem amb el mateix problema.